Continuem, continuem. Fa 3 anys que intenta buscar forat aquest grup de britànics que aquesta nit volem presentar. En aquests moments diuen a la crítica d'Anglaterra que constitueixen la música més de 1984, la música més característica. El seu nom n'han tret d'una cançó de Simple Minds i arriben aquesta nit aquí per primera vegada al nostre país, directament al nostre programa, Cocteau Twins. Yeah.
Thank you.